Hola, benvinguts al meu canal. Avui m'agradaria compartir amb vosaltres com faig llet d'ametlles a casa. Si sou intolerants a la lactosa o simplement voleu consumir productes com més naturals possible, aquesta recepta és per vosaltres. Doncs som-hi! Abans de començar a fer la nostra llet, hem de deixar les ametlles en remull durant com a mínim unes 4 hores. Doncs a mi el que m'agrada és fer-ho la nit anterior i després al matí puc començar a fer la meva llet. Doncs aquesta aigua la tirem perquè no és gens bona i ens quedem amb les ametlles. I ara tinc aquí les meves ametlles. Veieu? És molt important fer servir ametlles crues. Amb l'aigua s'han inflat una mica. Tenen molt bona pinta. Doncs també molta gent diu que hagin de ser sense pell. Doncs per mi no és gens necessari i no es nota el sabor i tampoc importa. Perquè després separarem les ametlles triturades de l'aigua, de la llet. Aquestes ametlles les ficarem dintre d'un robot de cuina per triturar-les. També afegim una miqueta d'aigua, no afegim encara tota l'aigua. I també en aquest moment m'agrada afegir-hi una miqueta de sal. La triturem. Doncs això és per triturar les ametlles sense l'aigua primer i ara després afegim la resta de l'aigua. Sincerament ho podríeu fer tots junts, a mi m'agrada, no sé, fer-ho així perquè és una mica més fàcil de triturar les ametlles. I ara hi afegeixo 1 litre d'aigua, una mica més. I ara afegim una mica de vainilla. Aquesta és la meva vainilla que faig a casa, és molt bona. Faré una altra recepta per ensenyar-los com fer-la. Doncs, molt poquet. Així només per una mica d'olor. Triturem un altre cop. I ja està. Ara farem servir un colador, com aquest per exemple, per separar les ametlles triturades de la llet. Ara separem amb el colador les ametlles. Aquí tenim la nostra llet d'ametlles i a més, veieu? Cremosa. Espero que aquesta recepta us hagi agradat. Feu-me un like i també sabíeu que faig 2 vídeos a la setmana i m'agradaria compartir amb vosaltres moltes receptes sobre una vida natural, cuina saludable i maternitat. Espero que aquesta recepta us hagi agradat. Faig